L'Amfiteatre de Tarragona ha començat aquest dilluns les obres que han de permetre la reobertura de l'arena del monument al públic després de gairebé 2 anys tancada. Els treballs es centren en la fixació de la roca que conforma la graderia original del monument. El risc de despreniment d'aquesta, del que va advertir un informe conegut durant l'estiu del 2019, va obligar al tancament al públic de l'amfiteatre. Les obres es faran en 2 fases, una primera de coneixement exacte de l'estat de la roca i que ha de permetre confirmar la reobertura de l'arena aquest estiu i una segona fase de fixació. Aquests treballs no són els únics que s'han dut a terme en els darrers mesos, ja que s'ha treballat també en la part del monument que dona les escales del Miracle, entre d'altres aspectes.